Aquest cap de setmana els carrers de la ciutat s'omplen de valents, disposats a enfrontar-se a una de les proves esportives més dures que hi ha. Torna la Zurich Marató de Barcelona. Més de 20.000 corredors converteixen la cursa en la quarta marató amb més participació d'Europa. Hi ha punts d'animació al llarg del recorregut i molts espais per seguir-la en directe i encoratjar els participants. A Nou Barris podeu gaudir d'un dels festivals més singulars de la ciutat. El Festival de Sopes del Món Mundial fomenten la convivència al barri a través d'aquest plat tan universal. Des de l'any 2004, les sopes de Reus s'han convertit en l'excusa perfecta per compartir diverses tradicions culinàries que alhora tenen molts punts en comú. És una oportunitat molt bona per deixar de banda els prejudicis i els estereotips. Passejar pels carrers i les places del poble espanyol és aquest cap de setmana molt entretingut. El recinte és ben ple d'espectacles de titelles. Però per què és tan alta aquesta mesa? Eh? Hi ha una vuitantena d'espectacles de més de 20 companyies amb artistes emergents i grans clàssics. La màgia de les titelles pren a més moltes formes amb una gran diversitat de disciplines. I per acabar, us proposem dues exposicions d'estrena, una sobre escultura i l'altra de l'Antic Egipte. El Museu Europeu d'Art Modern dedica una mostra a l'escultor olotí Josep Clarà, una de les figures amb més projecció internacional de la seva generació. I el Museu Egipci inaugura una exposició sobre Osiris, el déu egipci de la vegetació, l'agricultura i la resurrecció, símbol de la fertilitat i la regeneració del Nil. L'agenda de la ciutat és plena a vessant. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.